Mi nombre es Milena Ruiz Núñez, estoy en un curso de formación y trabajo. En el actual lo dirige una fundación privada que se llama Ilersis. Ahí estoy con un grupo de compañeros, nos encontramos muy bien ahí y trabajamos. Aparte de esto, nos va muy bien en el trabajo. En el trabajo nos enseñan muchas cosas cada día. Por ejemplo, mi trabajo es de camarera. Aprendo a abrir vinos, a servir platos, distintos tipos de platos, y ahí nos seleccionaron durante unos 30 alumnos y quedamos unos 15. Luego ahí empezamos las clases y el trabajo el 15 de marzo. Luego de ahí empezamos a estudiar y trabajar. En la mañana estudiamos, en la tarde trabajamos. Mis tutoras en el proyecto son Magda y Arancha. Ellas nos van guiando durante cada día en las clases. Hola, me llamo Ibtisam, estoy trabajando en el restaurante Seller de Roser, hace formación de ayudante de cocinero y hago aquí ensaladas y postres. Estoy de formación y trabajo. Sí, muy contenta porque trabajando con la jefa, muy buena persona y muy buena jefa de aquí de Lleida, muy preciosa, y con cocinero y ayudantes de cocineras también. No tengo ni titulación y ahora me hago titulación. Hola, molt bon dia. Soc Montse Guardiola del restaurant Celler del Roser. Som un restaurant emblemàtic ja a la ciutat de Lleida, que tenim ja una experiència de 30 anys en aquest sector de la restauració, i per nosaltres és un plaer poder col·laborar amb les entitats que ens ofereixen el tipus de personal que venen de formació i ensenyament, i per nosaltres és una experiència que ens resulta molt agradable i molt enriquidora, ja que en aquest sector ens convé trobar personal tant pel tema de sala com per cuina, i nosaltres amb aquesta experiència podem conèixer ja i mirar d'introduir dins de l'empresa una noia, una persona pel tema de sala i una altra com tenim per la cuina. És un projecte que durarà un any, i pensem que és un temps molt adequat per poder saber si després aquestes persones se poden integrar i continuar amb nosaltres. És d'un gran valor el que hagin començat amb nosaltres des d'un començament, des d'un principi, amb uns bons aprenentatges, perquè llavors s'adapten molt bé a la nostra empresa i no tenim que estar pensant en buscar i en estar canviant sempre de personal. I a aquestes persones també els donem una seguretat que els pot enriquir els seus coneixements i, a més, donar una seguretat també en el seu lloc de treball. Fa uns 2 mesos i mig que vam començar amb aquest projecte. Ells s'han adaptat molt bé. Al començament tot ve molt de nou. Al començament han de tindre una capacitat bastant absorbent de tota la informació que se'ls dona, però la veritat és que sí, que es va realitzar per part d'elles amb moltes ganes i per part nostra també, amb molt interès, i la veritat que l'experiència està sent molt bona. Amb el ritme que porten, suposem que d'aquí a quan complim aquest any de formació en podrem traure un bon profit mutu d'empresa i de treballador.